i localització dels nuclis de població de la zona fan que sigui gairebé impossible arribar a casa a la nit sense utilitzar el transport privat o pujar caminant la muntanya, suposant un greuge comparatiu amb altres ciutadans de Barcelona i l'àrea metropolitana. Tota Barcelona té un transport públic per poder tornar a casa a les nits i nosaltres no, som un dels tres barris de Barcelona que no tenen cap nit bus i aleshores a les nits ens fa molt difícil tornar a casa, però ja sigui sortint de festa, anant al teatre, anant a sopars, sortint de la feina... Només disposem per arribar aquí de manera amb un transport públic amb el funicular de Vallvidrera, el qual tanca entre setmana a les 12-16 minuts i, òbviament, si arribem més tard hem de pujar per unes escales que són 20 minuts d'escala. Se li ha d'afegir tot el fet de que aquí tenim moltes localitats, com són Baixador, Les Planes, etc., que el funicular no els hi serveix i per això reclamem aquest nitbus no només per aquesta plaça Vallvidrera, sinó també per tots aquests barris de l'altre vessant de la muntanya que també tenen dret a tornar a casa. Nosaltres ens avancem a ells i inaugurem la parada de nitbus a Vallvidrera de l'N61. El 2010 van votar a favor d'un nitbus a Vallvidrera, però el 2013 van votar-ne en contra i fins i tot el Consell de Barri que vam assistir el 2014, en senyor Puigdollers ens va dir que si volíem un nitbus que no el votéssim, que no hi hauria nitbus ni a la passada legislatura ni en l'actual. Veient això, hem hagut de reclamar el suport de tots els llebrencs i llebrenques perquè es vegi clar que és una demanda totalment popular. Perquè si tant formem part de Barcelona, després en moments com aquests se'ns dona l'esquena. El Puigdollers! On és, on és, on és? On és el Puigdollers? Tenim tot el dret a tornar a casa, després de treballar, d'estudiar o de gaudir d'una estona d'oci. Com tota la gent de Barcelona i Rodalies, volem un nitbus! Un nitbus! Un nitbus!